Floreta és corresponsal de TV3, el canal que tu veus perquè arribem allí on no t'arriben els teus peus. I ara estem entrant a la paeria, perquè avui anem a visitar el museu de baix. I ara us volia ensenyar una mica tota aquesta part de dalt. En aquestes hores no deu haver gaire gent treballant perquè deuen ser tots a dinar, val? Però bueno, nosaltres ja anem al museu, així que baixem, baixem que no es tancaran. Vinga, fins ara que us ho ensenyo tot. Apa, adéu! Estic aquí entrant a la morra dels soterranis de la paeria. Aquí és on tancaven la gent quan els delinqüents i tot, abans d'executar-los, els tenien aquí tancats. Pues ara jo entraré de visita, de visita, que no em tanquen a mi. Vinga, fins ara, anem cap a dintre, som-hi. Això, la veritat és que aquest lloc és així com a molt fúnebre, perquè tot de pedra, no hi ha res que sigui gaire acollidor. Això d'aquí, això és el llit on dormien, si és que dormien. Perquè clar, si penses que després t'han de torturar, o tallar-te el cap, o ofercar-te, o tirar-te la foguera per bruixa, pues la veritat és que dormir no gaire. Jo no sé si aquí hauria algú que se salveix. Anem a mirar les parets, perquè normalment si hi havia algú condemnat que havia de sortir, lo normal és que anés rascant les parets i anés marcant els dies que li quedaven mal. Bueno, menos mal que no me vinc de visita, Menos mal. Vinga, apa, fins de pres. Vaig sortir d'aquí que dono un mal rotllo, però un mal rotllo que vamos, me voy però ja. Això passava a l'època mitjana, en aquesta masmorra o la morra que en diuen, tancaven a la gent per després que havien de ser executades. Perquè aquí, ara som al soterrani de la paeria, aquí els paers administraven el govern i també la justícia. I per tant, quan havien de justícia amb algú, pues lo tancaven aquí. Que no ho sé, pocs bandarres devia haver en aquesta ciutat, perquè amb una presó tan petita no hi cabrien gaires. Bueno, aquesta part de baix se diu, alguns diuen que foren uns banys romans. També hi ha un altre sector que diu que podien ser uns banys jueus. La hipòtesi més difosa és la dels banys romans i és la que me sembla que està a la pàgina d'internet de la paeria. Aquesta casa que estem aquí, ara estem al soterrani, però tota la casa de la paeria fou dels senyors de Sanaüja, I la cediren pel govern municipal al finals del segle XIV. Em sembla que d'això hi ha un document a l'arxiu capitular. Si un dia visitem l'arxiu capitular ja ho veurem. Però ara anem a fer una mica de recorregut, perquè veieu el que hi ha. Vinga, som-hi. He començat per la morra una mica sinistre, però anem a començar pel principi. Aquest, per aquí he entrat, són les escales que venen de dalt de la planta baixa. Llavors comença l'exposició, bueno, l'exposició, la mostra, perquè aquí hi ha uns panells informatius on t'expliquen, pues una mica, tota la historiografia d'aquest edifici, no? Te la van narrant. Jo ara no la contaré, perquè si no, no acabaríem mai, ¿vale? A més, hi ha fotos perquè puguis veure les diferents èpoques i mentre van fent excavacions, restauracions, etcètera, etcètera. Aquí veieu també uns alçats, però ja veureu això quan vingueu. El que heu de fer és venir i deixar-vos estar d'hòsties que us ho explicaré jo. Jo només us porto i vosaltres després heu de venir, ¿vale? Continuem ara el recorregut. Anem per aquí, tirem. Som-hi. Una mica, mira, aquesta era, aquí probablement que devia haver les aigües i les calderes, allà on escalfaven l'aigua, suposo, si és que eren uns banys. Suposo que potser que ho deu explicar, ara no tinc ganes de contar-ho, però bueno. Doncs mireu com són uns banys romans i ja està. No cal que us ho expliqui. Els jueus, no ho sabem, de les dues teories.
Aquí tenim, mira, algunes restes arqueològiques, pedres, escuts. Allà veurem, anem cap allà, a l'altra sala, que veurem els diferents escuts de Lleida. És molt interessant de veure perquè, a més, estan així, en pedra, i són molt macos. I les diferents evolucions que fa, Si us fixeu aquest, per exemple, de pedra, veieu que està ratllat, no és que sigui ratllat, vale? És que en heràldica els colors es representen amb quan se representa, clar, amb una imatge, per exemple, de pedra, per representar els colors, doncs s'ha d'utilitzar unes imatges, unes línies, on ja siguin inclinades, ja siguin sesgades, horitzontals, verticals, representen uns colors diferents, vale? Per això aquí està ratllat, val? Per representar el color. En aquest cas, color groc, no? Ara no estic segura, no me'n recordo, tu. Que fort. No, sí, era el groc, sí, perquè aquestes són les barres roges, veus? Aquest, vale? Llavors, això de que tingui les flors de lli, de que tingui els lliris, podria ser atribuït a que Lleida, que sempre es buscava, diguem, una imatge que fos representativa del so, de com sonava el nom de la ciutat. En aquest cas, Lleida, Lliri. Bueno, aquesta és una de les teories, Després també tenint en compte que això del lliris a l'heràldica no ens ve molt de França, vale? És una simbologia que heredem dels francesos, vale? Aquí tenim els diferents escuts, anem mirant. De fet, hi ha un llibret, ara no recordo el nom, molt petitet, que es publica sobre la història dels lliris a l'escut de Lleida. Ara no recordo de qui és, però bueno, hi és. Mira, aquest més clar l'any, el segle XVI. Que xulo. A més, mireu aquí, que només surt amb dues barres, que bonica aquest, I aquí en teniu més, escuts. Pues a això més. Anem a passar a una altra sala. Ui, mira, ara no sé per què, algú li haurà donat l'interruptor, però hi ha més llum. Se veu millor aquesta part de baix, Mireu que baix. Ojo, poso aquí a veure si cauré, Quin perill. Aquí segurament pues havia allò que escalfaven l'aigua, vale? I devien fotre el carbó i tal, com l'escalfessin, per tenir aigua calenteta i els banys, per aquí baix, i el dipòsit, l'aigua. M'agradaria poder-me atansar i veure les possibles canalitzacions i tal, no? No sé ben bé perquè uns diuen que si són uns banys jueus i que si són... I no romans. Bueno, lo de romans van dir de seguida que eren un bany romans, però aquí tothom diu de seguida ja això i després van llegir la documentació i te n'entera de que van més perduts, Van més perduts que una perdiu en una cacera. Apa, som-hi. Continuem. En tot cas, ho deixem a la gent que ho investigo, vale? Espera, que mirem l'altre costat també. També el que hem vist abans, ara amb més llum, No ens caiguéssim allà baix. Anem a continuar per aquí. Baixem escales, tornem a estar... Abans hem passat per aquí, aquelles escales d'allà dalt pugen a la morra. Ui, quina por! I aquí, ara no sé si ho han tancat, a veure... Abans me'n recordo, fa uns anys, estava així obert i podies com... te podies mirar d'aquí a dalt, deies, eo, te podies comunicar, saps? Mira quin pou més profund. I quina por! Mare de Déu! Ui! Mira, Fa por, I per lo menos a mi, que sóc petita, si me caic per allí. Pues això. Ja veiem. Espera, que passo al davant. Allà dalt, pues, la morre, on aniré jo castigada, I fixeu-vos aquí. Si és possible, pues, suposo que això
sin canalización de agua, que supongo que agafe el agua caliente o lo que sea, cuando se van la sauna y todo allá, y fiquen aquí, no sé. Eso voy a explicar a algún especialista en baños, yo no uso. Pues antes venía y yo investigué. A ver. Y aquí esta parte de aquí, están excavando un túnel, que podría ser, pero que es que a mí no me han dicho tan cara. Pero bueno, estoy segura que al subsol de Lleida hay muchos túneles que comuniquen las diferentes edificaciones antiguas. Y no me extrañaría que hagués, pesa saber si no arriba a hacer la sau. Bueno, la sau no lo sé, pero podría ser, quién sabe, ni dónde va arriba aquel túnel. No sé, ahora he de buscar, supongo que por internet alguna cosa dirá. Y aquí mira un mosaico, mira qué bonito, qué maco, Y lo demás pues ya no lo aplico, ya hubo lo vosotros, ¿vale? Bueno, pues abans de marchar aquí, bueno, no aquí, exactamente aquí no, porque aquí no me venían a parar los pringas, ¿vale? A dar que está en más cómodo, pues había los paes, que eran así una mena, los paes sense hac intercalada, que sembla que s'ha de posar i no es posa. Eren així com una mena de... I d'això, com si fos diputat, bueno, los governants de la ciutat, ¿vale? Llavors, de fet, l'alcalde, o el batlle, o el baile, que es deia baile perquè era el rei del baile, no, l'alcalde, pues, es deia el paer en cap, ¿vale? I llavors, pues, bueno, no, jo no crec que no lo trobem per dalt, perquè normalment, no sé, jo dic, yo que ya se habrá anat a dinar. Pues eso, y llavors, pues, ara pujarem a dalt, que sempre, es que abans havia una mica de merda i jo no sé si és que sortia la gent de treballar o que havia gent d'excursió i no volgut sortir. Ara que estic sola, pujaré cap dalt, i rematarem el vídeo allí. Vinga, don fixaré. Ui, espera, ja marxava i se m'oblidava una cosa perquè és molt maca. Mireu aquest sostre de fusta, l'artesonat, ara no recordo com se diu artesonat en català, bueno, ja ho buscaré, o si no m'ho poseu aquí en lletretes per davall del vídeo, ¿vale? Pues mira, això, tot de colores que és ben maco, amb els diferents motius. És curiós, no sé per què, a què me fa pensar, no sé per què me fa pensar los vikingos, bueno, igual, deixa'm un curre. Ja marxo, espera, a pujar aquest escalet. A mí me coste, Y siendo tan petita de fotre un boig, acabo agotada. A ver, yo ya sé que eso es TV3, el canal que tú veus, porque arriba allí no te arriben los peus. Pero ya está bien, Y si me estoy fotent un far de caminar, porque tú no te vas a moure del sofá, venga, fijaré. Tío. Bueno, eso está todo esperando, a ver. Ja fins un altre dia que visitarem un altre lloc de Lleida. Vinga, adéu. No, que jo no he fet res, jo no he fet res, però per què? Per què? Si jo no he fet res, jo no he robat la Mare de Déu del Blau, ni tampoc l'orgue de vendre la seu. Jo no he robat res, jo no he robat res. Ai, que això és una injustícia, jo no he fet res. Vinga, cap a dintre. Que no, que jo, de veritat, que jo no, escolta, truqueu una poca, que jo sóc innocent, i no sé, jo no he robat la Mare de Déu del Blau, jo no he fet res, de veritat. Sisplau, demaneu ajuda, que sóc innocent, jo no he robat res, de veritat que no he robat res, ni he trencat res, us ho juro, sisplau, ui, Déu meu, me condenaran a la forca o a la foguera, ai, quina por, ai, quina por, si no fos perquè vaig per aquest quadrat, i capigo tota sencera i puc fugir, estaria cagadíssima de por. Però sabeu què? Vinga, no cal que truqueu a ningú, ja m'espavilo jo, com sempre.